Yeah.
de que se aterra, va de ser presida. La patencia no no turbe, va por con las peines, no por esta pide. La mujer, una buena que cuida, la estrada de un escoy, se queda de un mar. Porque no se para, se para atrás de ver. Apareix, la cinta és una cançó i una promesa.
Que si fem un tercer disc, que buscarem a taloners que sigui una puta merda, perquè avui ha sigut bastant difícil sortir aquí a tocar a defensar això davant dels putos grupazos que han vingut abans. Si us plau, un aplaudiment per la fe, per el Claudi Rude, per Inquisició. Ha sigut increïble, gràcies. Sobretot Inquisició, per començar amb un Joy Division. En veritat, som tots uns modernos. Potser no és tot una puta merda de la meva novia a la Sara, que no s'estarà per aquí, però si... Em sembla que gràcies a ella potser no tot és tan merda. Tari caducat.
és una època brillant. Anar suposant, sacrificació, gràcies a la penya i tal. Aquí hi ha un paio que es diu David Paret. És aquella gàrgola que hi ha allà al costat de l'escenari. Bueno, li volem donar les putes gràcies, perquè la veritat és que se les mereix. Està fent molt per nosaltres. I res, és que no tenim més a dir. És tot increïble i ja està, anem a tocar. Yeah.
Fem la policia, que aquest tema parla d'això. Ja fa molta condemna, moltes afeccions.
Yeah.
desgaste, ya con mi desgaste, ya con mi desgaste, ya con mi espalda llorando al mar. Molta penya en aquesta sala que segurament la cantarà millor que nosaltres. Així que està tot el meu convidat a fer això, que és un micròfon i tu cantes i l'escolta. És una versió. Hòstia, pel grandíssim Nicky Fitz, que l'últim dia que va tocar la seva puta vida va ser l'estrapendo. I jo vaig tenir l'honor que va ser tan important que l'últim concert va... Oh,
posarem un disc un punt, el millor de món. Moltes putíssimes gràcies, això no oblidarem mai. I si això ha de ser el punk rock, ja visc el puto punk rock.